Bé, aquest any, malauradament, tenim una collita curta, una collita baixa. Venim d'una collita força important, la temporada passada. Les circumstàncies que s'han donat, doncs una forta sequera ja, i llarga i perllongada. El moment del quallat del fruit en la floració, unes calors massa fortes que van impedir el bon quallat. I tot això doncs, ha fet que la producció sigui baixa. Esperem uns 3 milions de quilos d'oli, quan l'any passat en van produir més de 5. Però, malgrat això, això no repercuteix en la qualitat. O sigui, la qualitat no ve donada per la quantitat. Els olis que estem començant a fer, com acostuma a ser en la nostra varietat estrella, l'arbequina, no? Uns olis equilibrats, uns olis elegants, no? Complexos. Uns olis amb aromes que recorden el tomàquet, el plàtan, a la poma madura, i també amb un cert nivell de picant i d'amarg, que també contrasta amb la dolçó, no? Uns olis equilibrats, podríem dir la paraula, complexos i elegants també, no? Una qualitat molt bona. Per mi és un honor immens ser la padrina de la primera collita de l'oli de la DOP Siurana, perquè no és només el fet de la collita, sinó que és el resultat d'una tasca d'esforç, de millora, d'ofici, de dedicació, que és molt i molt important de destacar. Però no només per això, sinó que la tasca que fan a cada tros, a cada parcel·la agrària al nostre país, per una banda és la base de la sostenibilitat mediambiental, però alhora també referma la sostenibilitat econòmica i social que fan que un país pugui tirar endavant. Per tant, reitero l'agraïment no només per ser la padrina, sinó per tota la feina que feu.